La càpsula violeta. Va, tanca l'ordinador i vine a ajudar-me a acabar de preparar el sopar, que aquelles arribaran en qualsevol moment. Un momentet, és que estic llegint un article superinteressant. Sobre? Feminisme. A on? Jo la veritat és que a vegades he buscat articles, dades, opinions, i em costa molt trobar-ho en els diaris que llegeixo habitualment. Sí, la veritat és que els diaris generalistes normalment no parlen d'aquestes coses, però si vols et puc enviar un mail amb diferents recomanacions de webs on posen articles o estudis d'aquests temes. Ah, que interessant. I quines webs tens en ment? Mira, per exemple, l'Observatori Cultural o de Gènere, Pícara Magazine, l'Associació Coeducació, Fil a l'Agulla, l'IQ, que és un institut que tenen moltes dades actualitzades de desigualtats homes i dones en diferents aspectes de la vida. Ostres, sembla que la llista no s'acaba mai. I jo que no en trobava? Va, no et distreguis tu ara, acaba el sopar i jo em poso per a taula. Més informació a projectaella.org, a Facebook i a Twitter.